La preestrena de Mort al Pop sobre Àngel Guimerà llueix a l'escenari del nou teatre del Centre Ateneu Democràtic i Progressista de Caldes de Montbui, acabat tot just d'inaugurar, Víctor. Exacte, l'antic teatre del centre necessitava reformes i estava tancat des de l'any 2005. L'Ajuntament, la Generalitat i la mateixa entitat han posat tot plegats 1 milió d'euros. I avui Caldes recupera aquest teatre històric, molt important, tant pel poble com per la comarca. I a Caldes de Montbui estan de celebració perquè acaben d'inaugurar un equipament molt esperat, el nou Teatre de l'Ateneu. El centre és un punt de referència de la vida social i cultural del poble i ara, amb aquest nou equipament, es vol presentar una programació estable que ha arrencat just aquest vespre. Víctor Prats. Exacte, Cristina, ahir van fer la inauguració oficial, avui han ofert una preestrena teatral que tot just ara ha finalitzat i ja tenen prevista tota una sèrie d'oferta teatral d'amateur o cinema i moltes altres activitats culturals. Per Caldes de Montbui era molt important recuperar l'antic teatre del centre, tancat des de l'any 2005, per afrontar unes obres de remodelació que han costat més d'1 milió d'euros finançats per l'Ajuntament, la Generalitat i la mateixa entitat. Les primeres peces teatrals que es van fer en aquest espai daten de finals del segle XIX i des dels anys 20 del segle passat s'ha programat teatre amb regularitat. Són 159 anys d'història cultural i artística, però també d'activisme polític en l'època de la Segona República i també de repressió i confiscació del local i les pertinences durant el franquisme. Tot això queda enrere, també les obres, i ara ja afronten el futur amb il·lusió. I això que veuen és la preestrena de l'obra He mort al Pop, escrita per Lluís Anton Baulenes, de Punta Teatre i dirigida per Marc Vilavella. És un homenatge desenfadat a Àngel Guimerà amb motiu del centenari de la seva mort. En to de comèdia, a estones comèdia musical, deconstrueixen Terra Baixa, Maricel, Maria Rosa. L'estrena oficial és demà al Teatre de Sarrià de Barcelona.